La llei 19/2014 de transparència, accés a la informació pública i bon govern, publicada el 29 de desembre, intenta donar resposta a l'exigència social de més transparència sobre el funcionament de les administracions i els processos decisoris. Inclou el reconeixement d'un dret ampli d'accés a la informació pública, així com una participació més alta en la presa de decisions. La societat exigeix un aprofundiment democràtic del funcionament de les administracions públiques. Aquest aprofundiment gira entorn de la transparència, l'accés a la informació i el bon govern. I què vol dir transparència, accés a la informació i bon govern? La transparència s'ha d'entendre com l'obligació de les administracions de retre comptes de la seva acció i el deure de fer pública de forma periòdica tota la informació que pot ser útil a la ciutadania per conèixer què fan les administracions, per què ho fan i com ho fan. El mecanisme que tenim al nostre abast és el portal de transparència. L'accés a la informació pública és el dret de la ciutadania a preguntar a l'administració i a rebre'n resposta. Garanteix l'obtenció d'informació sobre els projectes i actuacions que aquest òrgan desenvolupa. El canal que hem creat és el tràmit d'accés a la informació. El bon govern implica actuar de manera ètica, objectiva, neutral, imparcial i amb dedicació al servei públic. Ser transparent en la gestió i garantir el dret a una informació veraç, actualitzada i autèntica sobre l'acció pública. L'assegurem mitjançant el Codi de Bon Govern i Qualitat Institucional, les cartes de serveis dels recursos que oferim i els canals de participació i col·laboració amb els ens i la ciutadania de la demarcació. Per saber-ne més, consulta la secció d'informació corporativa i el nostre portal de transparència, transparència.diva.cat.